consell de barri. D'alguna manera, que avui és especial, però sí que una mica l'esperit aquest que pugui ser un espai de treball que avui de manera encetem en el marc del PAT, doncs esperem que es pugui anar doncs, reproduint en els vostres consells de barri. Doncs el programa d'actuació que elabora cada govern municipal durant el primer any de mandat i en el qual hi ha les línies prioritàries, els objectius de l'acció de govern els propers 3 anys. Moltes gràcies per la vostra participació.